l'objectiu ja fa molts anys que és aquest, no? Que és ser campiones i, si més no, arribar al més lluny possible i poder estar sempre competint per ser-ho. La temporada passada no va funcionar i, evidentment, hem intentat aprendre d'aquella experiència i aprendre de les vegades que ens va sortir bé i amb tot plegat fer un còctel adequat per aquest cop sí ser campiones i arribar a la final. Això sempre va de la mà de la generació que tens i va de la mà de com es vagi donant el campionat. Sempre és un viatge llarg el de les fases, però clarament la semifinal, que és el que tenim més recent i per moltes de les jugadores serà repetit, tant a sub-15 com a sub-17, doncs aquesta experiència més recent ens ha de servir per millorar. Sempre hi ha coses, tant quan guanyem com quan no ho aconseguim. Bé, ara el primer desafiament és acabar de situar totes les novetats que hi ha pel que fa a les jugadores que ja coneixem. Han canviat d'equip, jugaran a categories diferents i hem de veure una mica com segueix aquesta tendència de la seva evolució, perquè evidentment nosaltres els hi vam detectar ja temporades anteriors unes habilitats i hem de veure si les segueixen manifestant i si segueixen sent jugadores diferencials. Això és el principal de la part inicial de temporada, no? Detectar aquest talent, veure com està, quin nivell té, i en la suma de tot i intentant respectar o havent de respectar la normativa del campionat, doncs fer el millor equip possible amb les jugadores i el nivell que tinguin. I aquesta és la primera missió, és configurar un equip equilibrat que ens permeti jugar el que volem jugar i que sigui competitiu. No és pressió afegida, perquè aquesta casa sempre va de la mà d'haver de guanyar o d'intentar guanyar. Som competitius i ens agrada ser-ho. I en aquest sentit, que les jugadores o el talent que tingui sigui millor, en tot cas crec que és un estímul, o com a mínim jo m'ho prenc així. És molt satisfactori i a mi em fa estar molt orgullosa poder treballar amb jugadores a tant de nivell. I si tenen experiències amb els seus clubs o amb la nostra selecció o amb la selecció espanyola d'haver participat a grans tornejos, doncs seran experiències que nosaltres intentarem aprofitar perquè en un moment donat, en una situació de dificultat en el partit, doncs responguin millor. Això és, si elles pugen el llistó, benvingut sigui, perquè a mi m'agrada que la pugin, i si no ja ens encarregarem nosaltres de pujar-lo, perquè sempre hem plantejat el campionat de la mateixa manera, volem guanyar. Si elles són millors, doncs intentarem ser millors nosaltres, però la casa sempre ha volgut guanyar i per tant que la qualitat millori no apuja en aquest sentit la pressió. Sorprendre acaba sent difícil sorprendre perquè moltes de les jugadores que portarem o ja les han vist en campionats anteriors o les poden conèixer de la selecció espanyola, no? No sé si es tracta tant de sorprendre com d'intentar tenir tots els recursos possibles per afrontar tot tipus de partits que puguem jugar. Si juguem el que més còmodes ens fa estar, doncs aquí hem de respondre, però també hem de ser capaces de jugar fins i tot el dia que nosaltres no puguem determinar quin partit ens va millor. Aquí del que es tracta és de trobar el millor equip possible per respondre a totes les exigències d'aquest campionat. És un campionat que l'has de guanyar sí o sí i ja des del primer partit, i per tant necessites tenir, diguem, aquest talent i aquesta capacitat de ser funcional, de ser operatiu, de ser competitiu i de ser resolutiu des del primer dia. Llavors intentarem ser un equip complet, un equip que representi el millor futbol possible, que la gent que ens vingui a veure, les famílies, s'ho passin bé, perquè també ens agrada que el futbol sigui espectacular, però sobretot hem de competir i hem de guanyar, i totes les seleccions ens voldran guanyar, perquè sempre hem sigut una de les grans potències, i el que hem d'intentar és que aquelles dificultats que ens posin les adversàries, nosaltres haguem pogut previst una resposta i tinguem o bé individualment jugadores per respondre a aquestes adversitats, o com a mínim com a grup, com a equip, tenir recursos perquè el partit no ens sigui incòmode. No volem que cap partit ens sigui incòmode. Són moltes i són variades. Hi ha una principal, que és la normativa del campionat, que ja et marca una mica quines jugadores podràs i no podràs endur-te. Tenen a veure, doncs, amb l'edat de naixement i amb un gruix concret que pots trobar en un equip o en l'altre. Afortunadament, el territori català ens ofereix moltes jugadores, i a partir d'aquí el funcionament que sempre tenim és: un cop has vist el màxim de jugadores possibles de l'edat i que entren dins aquesta norma, veure quines fortaleses manifesta aquesta generació, i a partir d'aquí vas configurant. Un cop ja tens l'equip més o menys al cap, llavors ja vas a buscar clarament aquella jugadora que et pot faltar en funció una mica de tota aquesta suma. Però essencialment la jugadora que ens agrada és una jugadora que quan es posa la samarreta de Catalunya saps que competirà bé,
que no li... són jugadores molt joves, però que no tindrà aquella pressió, aquella angoixa de no saber competir, perquè al final la competició sempre és difícil, i sobretot doncs, que tingui aquesta personalitat per respondre. I després va lligat, doncs, que acostumen a ser jugadores tècniques, jugadores ràpides, jugadores potents, i jugadores doncs, que quan li envies la pilota sabrà què fer i sabrà resoldre, per tant interpreten bé el joc, però hi han coses més emocionals, que és que quan es posin la samarreta de Catalunya doncs vulguin guanyar, i això, si ho porten de sèrie, doncs fantàstic, ja és una cosa positiva que li apuntes quan la vas a veure.